contaminament, aquests rajos tornen cap a l'espai, fan un efecte rebot, ens arriba aquí, prenem el solet, les plantes creixen amb el sol, tothom bé. Però què passa quan hi ha contaminació? Hi ha escalfament global. Aquí nosaltres, amb les fàbriques, que fem fum i creem gasos que contaminen, no? Quan cremem les coses, contaminem l'atmosfera, no podem respirar bé, i això el que fa que aquests rajos que han de tornar cap a l'espai no poden sortir i tornen cap aquí. Llavors es van escalfant la terra, llavors això és el que és escalfament, el canvi climàtic i l'escalfament de la terra. Llavors es va escalfant perquè no poden sortir degut als gasos, aquests gasos que es creen quan contaminem. Un dels gasos aquests tan dolents que creiem quan contaminem es diu, una paraulota diré ara, monòxid de carboni. Això, monòxid de carboni, Déu-n'hi-do, eh? Diòxid de carboni, CO2, diòxid de carboni, entre altres que contaminen. Però això que es diu una paraulota, diòxid de carboni, això es crea sempre que cremem alguna cosa. Quan els boscos es cremen, estem contaminant. Quan els cotxes generen aquest fum tan fos, tan negre, estem creant aquest gas que contamina i això escalfa. Llavors creem l'escalfament de la Terra. I ara farem un experiment, que el Gabriel s'ha tallat molt lluny, i comprovarem com aquest gas, que el crearem de manera química, com en un petit laboratori, se't va escalfant el recipient que hem portat. Ara ho veurem. Això és una ampolla que no té res, és d'aire, no té res, té només un termòmetre. Li hem posat un termòmetre amb plastilina, no hem fet res, un termòmetre. I aquí marca que estem en aquesta classe aquí a 22 graus. Déu-n'hi-do, no? Fa caloreta, Sí, primavera. Sí, primavera, 22 graus. Aquí hi ha l'aire que estem respirant, oxigen, això, components de l'aire normal, està sense contaminar. És una ampolla buida, oi? I aquí la farem de referència. I farem dos taules, perquè quan estem fent experiments hem de notar el que estem veient, el que està passant. Doncs farem una taula. Una taula de l'ampolla, posarem blanca, l'ampolla blanca, i una altra ampolla amb què crearem el diòxid de carboni. Ja veurem. I ara hem dit que estàvem aquí a 22 graus, Déu-n'hi-do, I aquí començarem també 22 graus. Ara agafarem una altra ampolla. Aquesta està buida. I ara farem una mica de efervescències. Creurem artificialment aquest gas que és contaminant, el CO2, el monòxid de carboni, diòxid de carboni. I ara crearem aquí, ho farem de manera artificial, amb bicarbonat i amb... Això és vinagre, que és acètic, d'acord? Farem així i crearem... res, veurem, aquí posarem una miqueta això és bicarbonat, que és el que prenem els grans quan es fa mal la panxa, no mengem bé, posem una mica de bicarbonat. Que són uns polvillos blancos, Alguna vegada els papes el fem servir, no? L'heu vist alguna vegada després de dinar i això. Doncs bueno, si barregem això, farem una reacció química amb aquest líquid d'aquí. Una reacció química i generarem el diòxid de carboni. Ara hem d'estar preparadillos perquè ara sortiran... Prepararem les coses. A veure si surt bé.
perquè una de les coses que té la ciència és que s'ha de tindre paciència. Això ho han dit mai? Ho heu sentit algun cop? Sí. Sí? Oi que sí? Doncs s'ha d'anar poquet a poquet, hem d'observar tot el que passa, s'hauria d'apuntar. Això són pols de color blanc. Vale. Què passarà ara si afegim això? Ara, rosa, perquè... Mira si surt bé. Per si un cas. Ara posarem una miqueta d'aigua. Amb l'aigua, en principi, no ha de passar res. Només posarem una miqueta per donar volum, perquè es vegi una mica millor. I ara, quan afegim això, això començarà a ser una mica efervescent, a sortir com pompolletes. No serà una cosa molt escandalosa, però aquestes pompolletes que es desprenen serà aquest gas que forma, que és el diòxid de carboni, A veure si sortirà una miqueta. Ui! Veieu que es forma una mica d'escuma, que es forma com... No sé si ho podeu veure. Sí? A veure... Es forma unes... I això ja és el gas que s'està formant. I omplirem. A veure si ens surt bé. Això, omplirem això, així, aquí. Així, a veure si... Posarem la volta aquí, perquè aquí agafarem el gas que està sortint ara per la canyeta. Aquí es forma el CO2 que està sortint ara mateix, en principi per aquí. I el posarem i l'agafarem en aquesta altra ampolla. A veure si... I ara, en principi, el que passa que aquest diòxid de carboni, com és transparent, no es veu. Però, en principi, aquesta ampolla d'aquí dalt s'està omplint del gas que està sortint. A veure si puc treure l'etiqueta d'això, que es veuria millor. A veure. No sé si es pot. Bueno, no sé si voleu anar veient com ha sortit aquestes espumes. Aleshores, posarem una mica més perquè no surti així. I així veiem com, en principi, s'està omplint l'etiqueta perquè així ho veuré millor, que no l'ha donat jo. Així. D'acord? I totes aquestes ampolletes, en principi, és el que està generant el diòxid de carboni. En principi, sí. Veu l'escuma? Tothom ho pot veure bé, oi? No? Sí? Doncs a veure si s'ha format bé. I podem ara posar el termòmetre perquè esperen que ja estigui tota omplerta del gas aquest. Com que no ho veiem no ho sabem tampoc, però en principi ara serà tot aquí. I ara posarem un altre termòmetre i anirem apuntant allà com va pujant la temperatura dintre de l'ampolla aquesta d'aquest gas que és invisible i no es veu, i és el contaminant aquest. Ara ho treurem, això, i ara ràpid ho tanquem i posarem el termòmetre. A veure si podem posar el termòmetre aquí, així, sense que surti el CO2. Que podem apuntar.
Ara, en principi, hauríem d'anar apuntant cada 5 minutets com va pujant la temperatura. Perquè mireu si és dolent aquest gas que generem nosaltres quan contaminem, que fa pujar la temperatura del termòmetre. Doncs al planeta a gran escala passa el mateix, també va pujant la temperatura del termòmetre. Això. Pujant. En aquesta va pujant també. Ara més o menys estan igual, aproximadament. Aquesta ha pujat una miqueta, suposo, de la gent que hi ha a classe. I en 5 minutets, això, ja aquesta, que és la que es té, el gas aquest dolent, ara anar pujant el termòmetre. Bueno, i ara hem d'anar apuntant allà a la taula, veient com va canviant. Hem començat amb 22 graus. Apuntarem a la pissarra els 22 graus. Aquesta, tots dos, tenien 22 graus. Dintre de 5 minuts, a veure quina temperatura tenim, Apuntarem. Sí? També un altre experiment que he portat per fer. Ostres, no en tenim encenedor, no? No teniu encenedor. No tenim. M'he oblidat. S'ha de buscar una a la cuina. Bueno, si vols sí, si no, no cal, Com vulguis, És aquell per fer un altre experiment molt xulo. Es chulo. Que sí es chulo. A veure, i farem, mira, ja farem una cosa també amb màgia. Ui, Ja per fer el temps. Em pots portar la motxilla, sisplau, que està aquí a sobre de la taula?